toma 1. Hola, bona nit. Té de teatre, nosaltres, us vol donar té de tones d'agraïments. Perdona, Míriam, és que has fet dues presentacions, eh? Què vols dir? Que has dit hola i bona nit, dues presentacions. I? Oi que queda reiteratiu, no? Vale. Té de teatre, toma 2. Bona nit. Té de teatre, nosaltres, us vol donar tones... Bona nit. Té de teatre, nosaltres, us vol donar té de tones d'agraïments. Però la festa aquesta serà per la nit? Sí, no? Sí. Què passa, no et va bé? No, sí, però jo em pensava que fèiem un pica-pica al migdia en el port o una cosa així, no? No. Perdó. Té de teatre, toma 3. Bona nit. Té de teatre, us vol donar té de tones d'agraïments per ser en aquesta festa d'autohomenatge que fa... Hosti, què passa? Res. Continua. Home, continua ara, ja hem parat. Jo tinc una mica de pressa, eh? Ai, és que m'ha fet gràcia això de l'autohomenatge, perquè cap de les 5 tenim cotxe. Va. Toma 6. Té de teatre, té de tranquil·litat, té de transparència, té de tope bon rotllo. Au, Què passa? que m'he quedat en blanc. Hòstia. Té de tranquil·litat, té de teatre, té de tope bon rotllo. Ja. I què passa ara? Perdó. Va, jo ja hauria de ser fora, eh? Bueno, podem tornar-hi, no? O què? Sí, és que això de l'autohomenatge ho deies pels cotxes, però jo no hi havia caigut. Ai. Va. Perdó. Ja. La lletra. S'acabó. Són gajes? Merda. Es pot girar. És la O. Sí. Sort que és la O. Toma 15. Té de teatre, té de tranquil·litat, té de transparència, té de tope Perdona. bon rotllo. Per fer-ho així millor no fer-ho, Bueno, fer-ho com? Així, desganada. És una festa. Desganada jo? L'únic que tinc ganes és acabar això d'una punyetera vegada, Marta. Ah, sí? Però no els hi podem passar un vídeo muermo? Home, depèn de l'hora. Això mateix, jo tinc molta pressa, eh? Mira, si esperem última hora, quan ja van tots beguts, els hi podem passar la carta d'ajuste i ningú se n'adonarà. Perquè és un xiste. Ai. Perdó, eh? Ja està, perdó. Té de teatre, té de tope bon rotllo, té de tota mare. Què et passa? Qui? Tu, Míriam, tu. Jo? Què he fet? El de sempre has fet. Va, anem per feina. Mira, tu, o blanc o negre, o ets un muermo o sembla que vagis de coca, mata. Potser t'ho faries millor? Mira, potser sí. Vinga, va. Té de teatre, té de tope bon rotllo, té de... Ai, Marta, no t'ho saps. Que sí que m'ho No sé. ho saps. Sí, però és que m'estic posant nerviosa perquè veig a la Míriam aquí mirant-me esperant que la cagui. Jo, mirant-te? Ai, no tinc coses molt més importants que fer que mirar-te. Vinga, va, tornem-hi, eh? Té de teatre, toma 19. Hola, bona nit. Té de teatre? L'has cagat, tia, l'has cagat. 2 presentacions. Reiteratiu. Me l'has no cagat. comencem. Marta, torna-hi. tranquil·la. Mira, no, jo passo. Torna-hi. Jo passo. Passo? No. Toma 21. Té de teatre, té de tot és bon rotllo, té de tranquil·litat, té de Home, vas massa transparència. de pressa, no? És que tinc pressa. Ja, però si hem de dir alguna cosa és molt millor que s'entengui. Això dic jo, hem de dir alguna cosa. Home, i si no, per què fem la festa? Que fem la festa perquè ens deixin parlar, Hem no? de dir que fem 800 funcions i que ens despedim de Barcelona i punt. Doncs mira, si fos per mi aquesta festa no la faria. No, ja. Escolta, estàs molt negativa avui. No està negativa. És molt negativa. Però decidim si fem o no fem la festa, si fem o no fem aquest vídeo i marxem d'una Home, vegada, clar que la fem. Va, ho dic jo i ja està. Per què? No t'agrada com ho faig? Sí, mamen, però vas massa de pressa. Escolta, a tu mai t'ha agradat com actuo, oi? Però amb què em surts, ara? Surto en què quan em toca actuar a mi, et veig a tu entre caixes rient. Bueno, a veure, quan ens costarà aquesta festa? Depèn del que siguis capaç de veure. Va, ho faig jo i ja està. No, tu no. Per què? Perquè si la mama em va massa de pressa, tu t'encantes. Escolta, tia, m'estàs dient borratxa? Jo no ho he dit. Bueno, vaig a trucar per dir que arribaré No, tard, que ho eh? dic jo en un segon ràpid i ja està. Va, gravem. Té de teatre, toma 35. Té de teatre, té de tope bon rotllo, té de que torno a començar. Bueno, prou, Té de teatre, té de tot super bon rotllo, té de tranquil·litat, té de treballar en companyia d'amigues, té de tribu teatral, té de trepidar encara per la té del treball que ens ha fet té de trotar, fent té de turisme i funcions, 800, per té de tot arreu, sense recol·lectar cap té de tomàquet i sí moltes té de triomf. Té de que ens trontollen les cames quan som a la té de la nostra terra, per celebrar la té de la tornada i despedida a Barcelona. Té de tones de bon rotllo, per tenir té de tants amics. Té de la tela, de la té de turment i de la té de tragèdia, que és aguantar-vos. Té de tarro. Però tu de què vas? De que estic fins a la té de tarro, de sentir-vos les té, de les vostres tonteries. Ah, sí? Doncs té! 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 Té!
Amigos para siempre.